Ha sigut molt divertit perquè he pogut connectar amb gent més gran i aprendre més coses. Em diverteixo molt amb els avis. Els nens guanyen una sensació de carinyo, de tendresa, i les àvies i els avis troben la jovialitat, l'alegria, el moviment, la dinàmica, l'explosivitat. Et donen una sensació de joventut, mirar la vida des d'una altra perspectiva. Perquè, clar, quan tu vas amb les teves amigues, vulguis que no vulguis, a vegades caus una miqueta, com una, no depressió, però parlar sempre del mateix. Que a mi els nanos, els dos, que es belluguen, que diuen coses, que no s'estan quiets, i et revifa. Sí, també he fet amics com la Cotxina o la Regina. A mi m'aporta pues, una sensació d'estar bé. D'alguna manera ens hem sentit útils de cara als nens, i els nens ens necessiten a nosaltres i nosaltres a ells. El benestar emocional, jo crec que totes poden dir que estan molt millor ara que quan vam començar l'activitat. I això és salut, salut mental, i la salut mental tots sabem que si mentalment estem bé ens trobem molt millor a nivell físic. Jo al començament jo estava molt trista i això m'ha ajudat moltíssim i ho recomanaria a qualsevol persona que estigués sola, que estigués trista, que veiés que la vida no té sentit i encara hi ha un sentit per viure.